Et poso llet, mama? Sí, gràcies. Papa, mama, us haig de dir una cosa molt important. Bé, ja sabeu que ja tinc 25 anys i a la meva edat doncs tinc amics i fem plans i coses. I m'he dit, Núria, ja és hora que construeixis el teu pla de vida. Està bé? Per això vull dir-vos que crec que ha arribat l'hora que marxeu de casa. Que marxem de casa? Sí, papa. O sigui, és raro que visquem els tres junts. Filla meva, jo no t'entenc. A veure, mama, la nena ja ha crescut i se sent rara quan vol fer les coses que fan les nenes grans. Mira, filla, nosaltres no volem marxar de casa, no? Hombre. I et creus que jo sí? No és fàcil, eh? Estic fent això perquè crec que és el millor per mi. I per què no marxes tu? Però com voleu que marxi jo? Sabeu quan costa un pis allà fora? No, de cap manera. Però filla, busca't algú. Nosaltres t'ajudarem a pagar el lloguer. A veure, mama, vosaltres ja heu viscut la vida. Ja teniu estabilitat i ja sabeu com de fotudes estan les coses allà fora. Papa, mira't, estàs bé, estàs sa i pots seguir treballant molts anys. I tu, mama, sempre has volgut anar a viure a prop de la platja, oi? Doncs ara és el moment. Filla, nosaltres no volem marxar. I tant que volem. Va, penseu una mica en mi. Necessito intimitat per fer les meves coses. Us trobaré molt a faltar, de veritat. I realment això és un sacrifici molt gran que faig per vosaltres. I no patiu, que les portes d'aquesta casa sempre estaran obertes. Bé, no literalment, perquè només n'hi ha una, però ja m'heu entès, eh? De tant en tant, doncs, porteu algú per picar, xerrem una mica, a veure com us va la vida i ja està. Mestressa, li falta gaire? És que està a punt de començar el directe d'OnlyFans. Un moment, cucs fastigosos. Ara vinc. Molt bé. Ai, papa, mama. Em torneu les claus? Que vagi bé. Ja estem en contacte. Ja em trucareu. Va, adéu, vagi bé, un petonet.